ja heu vist això de que una predilecció de Carles V per la Generalitat, els indicis de que va morir a Yuste, i això ho aniré desenvolupant a continuació. Abans de parlar de Carles I, hem de mirar, d'esbrinar una mica qui era aquest senyor, perquè així entrar a sac el Carles I i ja està, no? Aleshores, als voltants del 1495-1497, dos dinasties europees molt importants van fer dos matrimonis de conveniència. Tenim els... A veure, això... No marca això o què? Ah, sí. Bé, no val la pena. Aquí a l'esquerra veieu Maximilià I d'Habsburg, Maria de Borgonya, a la dreta Ferran II i Isabel de Castella. Llavors arriben a un acord i fan dos matrimonis. El Joan es casarà amb... Bueno, el primer matrimoni de baix era el primer. Felip d'Habsburg, que era el Felip l'Hermoso, el Felip el Vell, es va casar amb Joana de Castella, la que després dirien la Boja. I amb Margarita d'Àustria es va casar amb en Joan, fill dels reis catòlics. Aquests dos matrimonis van tenir més fills, però no fan el cas per aquest d'això. Aquí la idea que, clar, Ferran II diu ara el meu fill Joan, quan tingui fills amb la Margarita d'Àustria i desapareguem-nos jo i Maximilià I d'Habsburg, el meu fill Joan serà el que heredarà tots els dos regnes aquests i serà l'emperador romà germànic. Però al cap de, sembla que eren 3 mesos d'haver-se casat, uns diuen que de pulmonia, uns altres de fer massa l'amor, com ho diuen les dones, els homes ho diem d'una altra manera més contundent, es va morir el Joan, malament ja. El Ferran va quedar una mica... Claro, ara resulta que, com normalment les dinasties, l'home era el que traspassava la dinastia, ara resulta que la que tinc jo ficada en aquesta història és la Joana, la meva filla Joana. Això no funciona. Solució, en Ferran fa embenzinar el Felip d'Habsburg, que jugant de frontón en Burgos bevia una aigua fresca, hi havia hagut aigua fresca i de moment em trobo bé, i hi havia una aigua fresca que tothom que se la veia es moria al cap de 2 dies, una setmana, i així no sabien exactament qui l'havia embenzinat, perquè no sé si ha sigut aquí o ha sigut allà. Això, l'aigua fresca aquesta, a la història de la península Ibèrica en surt molt. Clar, llavors què va fer Ferran II? Casar-se amb Germana de Foix, una noia jove molt maca, buscant tenir un fill i donar la volta en això i tornar-se a quedar ell, el seu fill, a l'imperi romà germànic, quan es morissin els dos. Però resulta que amb Isabel, amb la Germana de Foix, que era d'una família noble francesa, no va arribar a tenir cap fill. Inclús va morir a Madrigalejo, diuen a Extremadura, cosa que dubto perquè ja em direu a mi què feia Ferran II a Madrigalejo, i que la carta que va arribar a Barcelona dient de la seva mort va llegar 14 dies i des de Madrigalejo a Barcelona per almenys necessita uns 24 o 25 dies. Però això ja és una altra cosa, no? Aleshores, Ferran II va morir el 1516 d'una sobredosis de Viagra d'aquell temps. Era una pòssima que feien amb testicles de toro, uns escarabats de la Cerdanya de color verd, i no sé quins polvers li posaven, i jo es veu que anava collonut. I tanto va el cántaro a la fuente que al final se rompe, no? I vam quedar sense Ferran II. Aleshores, fixeu-vos, tot aquest panorama, quan va morir Ferran II, ja tenim el Carles I, fill d'aquests dos d'aquí baix, que ja el tenim com a únic successor d'aquestes dinasties. El 1519 va morir, quan Carles I estava a Barcelona, va morir el Maximilià I, i al cap d'uns dies, o sigui, a mig any, el van nombrar emperador ja. Ja sabem quin és el Carles I. Hi ha alguna pregunta abans de continuar? Com has dit, no? Bé, sí? Segueixo. Aleshores, com a les obres de Shakespeare, abans d'entrar en el trama, t'expliquen qui són els protagonistes de la tragèdia o de la història que t'explicaran, i jo vull fer-ho així. Aquest senyor que té pragmatisme aquest, el mentó de sota
He agafat la foto més desastrosa que he trobat del Carles I. N'hi ha algunes que té més bona planta. Aleshores, Carles I va tenir 10 fills, 4 abans del matrimoni, 5 al matrimoni i un després d'haver mort la paradiu. El primer que va tenir va ser una filla. Quan Ferran II es va morir, va escriure una carta quan ja estava mala al Carles I dient-li que se'n cuidés de la seva àvia, la dona germana de Foix, dona de Ferran el Catòlic, una noia jove, que li passés una pensió de no sé quant i que es cuidés d'ella i què tal. Bueno, se'n va cuidar tan bé que al cap de 4 dies la va deixar embarassada d'una nena que li van posar Isabel, la van fotre en un convent i fora de circulació. A l'any 22 va tenir 2 filles amb 2 dones diferents i a l'any 25 va tenir una altra filla. O sigui, en portem 4. Abans es va casar amb Isabel de Portugal, Isabel David, va tenir 5 fills, però només parlarem d'aquests 2, Joana d'Àustria i Felip II. Els altres... I després de mort de la seva dona, la història oficial diu que en Bàrbara Blomberg, una cortesana de Ratisbona, va tenir l'héroe de Lepanto, Joan d'Àustria, però resulta que no va ser amb una cortesana, va ser amb la seva pròpia germana Maria. Una cosa per sucar i pa, no? Aquest nen, fins que no va tenir 10 anys, ni el seu germanastre ni la seva germanastra van saber que existia. Ja veieu el panorama, no? Com s'ho muntaven? Aleshores, per fer aquest treball, això he utilitzat aquest llibre de predilecció de Carles V pels catalans, de Francisco Bofarull i Camp, L'emperador i els catalans, del professor Àngel Casals, amb el que tinc una bona relació. Fixeu, l'emperador i els catalans, predilecció pels catalans. Després, Jordi Bordeu i Joan, institucions i conflictes de la Catalunya moderna i la vida d'aquesta senyora, la germana de Felip II, la filla. Un llibre extraordinari. Després he utilitzat aquest llibre, Historia y vida del emperador Carlos V, fet en 1604 per Fray Prudencio de Sandoval, Fray, fixeu-vos cap allà, Historia de l'Orden de Sant Jerónimo, Fray José Sigüenza, el 1605. Aquests 2 eren el sou de Felip II, o sigui, escrivien el que Felip II deia que nosaltres ara hauríem de llegir. Fixeu-vos. Aquest senyor, Estancias y viajes del emperador Carlos V desde su nacimiento hasta su muerte i tal, del Manuel de Forón de Aguilera, aquest senyor ha fet un llibre molt interessant, però que ha anat a Simancas, ha agafat els documents que han escrit aquests d'acord amb Felip II i ens ho han traspassat perquè ara nosaltres ho veiem. O sigui, ja veieu com anem, no? Aleshores, segons aquí he posat versió oficial. Carles V, segons la versió històrica oficial, diu que va estar a Flandes un 60% de la seva vida. He començat al 516, que és quan va morir Ferran el Catòlic. De nen, doncs ja no m'interessa. A Castella un 24% i a Catalunya un 16%. Jo estic completament convençut que aquesta proporció potser seria al revés o molt més significativa, perquè a la història típica de la península ibèrica tot passa a Castella, com heu vist ja els meus companys, les xerrades que han fet, que després canvien Valladolid per València per Valladolid o Sevilla per Barcelona, però per acabar d'esbrinar això s'hauria de treballar molt més. Aleshores, per què tenia predilecció Carles V per Catalunya? D'entrada només una cosa. En un llibre que tinc d'un anglès diu que comparant el Carles V, el Carles I i el Felip II és que Carlos V, que diuen en castellà, diuen Quinto encara que és primero, hablaba todos los idiomas, los principales idiomas de Europa. Felipe II solo hablaba castellano y quería castellanizar a los niños de Flandes, que això ja us deu sonar, no? Aleshores,
Quan va arribar el Carles I aquí a Castella, es van posar com uns basiliscos tots els castellans perquè no sabia ni una paraula de castellano. I a més el séquit que portava de gent molt luxosa de Flandes els molestava perquè no són tan cosmopolites com nosaltres. I bueno, hi havia un bisbe que va parlar amb ell i va dir això no hi ha dret, aquesta gent que s'han pensat i tal. Arriba a Catalunya i coi, el van a res. Vine cap aquí, vine a jurar els furs, vine tot, encantat de la vida. Ningú va dir que no sabia parlar ni castellano ni català, perquè en un llibre que parla de Montserrat i dels idiomes de la corte, diu que el catalán era uno de los principales idiomas d'Europa i hasta posa una llista de reis que feien poemes en català, que es parlava fins al nord d'Àfrica. Pues aquí no, si ja hablava los principals idiomes, és potser que el català també lo hablava. Això és per explicar-ho millor, però... Doncs fixeu-vos, el 1519, quan teòricament va venir aquí, que jo crec que va ser el 17, va organitzar a la catedral de Barcelona el capítol del Toisón d'Oro. Això és una cosa que per explicar-vos bastant, però fixeu-vos una cosa. L'únic capítol del Toisó d'Or que s'ha fet fora de Flandes ha sigut a Barcelona. O sigui, que si són tan castellans i està tan... perquè no l'han fet a Valladolid. Però resulta que el Toisón d'Oro el celebren a Barcelona. Quan estava aquí a Barcelona, entre Molins de Rei, el Palau de Requesens, Barcelona i tal, arriba la notícia que l'han fet emperador. El 1525 hi ha la batalla de Pavia. Encara que aquesta batalla no sortim els catalans per res, les tropes espanyoles per anar a Pavia, que és entre Gènova i Milà, has d'anar per mar, perquè si no has de travessar el territori francès i la batalla era contra els francesos. Per tant, van haver d'embarcar les tropes espanyoles, que no existia a Espanya encara, però les tropes castellanes, que tots els mariners i els capitans del barco eren catalans, però també ho diu, i van anar a Pavia. I el Carlos V estava a Toledo, cosa una mica estranya, però bé. Després, el 1521, la campanya d'Itàlia. Aquesta està documentat, que estava aquí, a Sant Jeroni de Multa, que ho van organitzar tot, que va venir l'Hernán Cortés i el va acompanyar a apaciguar les guerres. El 1535 fa la campanya de Tunísia, de Tunis. El 1533 l'emperador, ja 2 anys abans, va ordenar la construcció de 50 galeres a les drassanes a Barcelona, que van haver de ser ampliades per poder. Vaig una mica ràpid perquè si no, no... El 1541 va fer la campanya d'Argèlia, que aquí els argelins hi van fotre castanya. Aquí l'Hernán Cortés va anar amb els seus fills i uns tesors que portava, no sé què, que no sé què feien tesors allà, doncs diu que los perdió perquè se hundió la galera, no sé quantes. I el 1556 al 58 va continuar sent rei de Catalunya, com ara us explicaré. Això vol dir que són uns arguments perquè tingués una predilecció aquí, perquè les seves gestes i la importància que tenia el seu imperi era això, havia de sortir al Mediterrani, era el que dominaven nosaltres i és el que li donava medalles, perquè Castella va tenir los comuneros 4 tonteries i les germanies de València, que ja veuríem si no seria la mateixa cosa. Amb això vull argumentar que si tu has fet tot això, on t'ha de quedar un bon record és aquí, no? Per això hi havia una predilecció. A més, quan arribava aquí, oli amb un llum, i li feien... Bueno, el llibre aquell que he ensenyat abans de l'emperador i els catalans, hi ha llistes dels diners que posaven els nobles catalans i l'Església per finançar totes aquestes coses. Amb això crec que he explicat una mica per què tenia Carles I una predilecció pels catalans. Aquell llibre que hi ha allà, hi ha 116 documents que quan es dirigeix a la Generalitat de Catalunya, els consellers, els diputats, són unes cartes que ja tenen un principi ja carinyós de respecte i no sé quantes. Hi ha diverses en català. Hi ha una molt significativa que quan vam nombrar
a Diego de Mendoza, virrei de Catalunya, un senyor d'Alcalá de Henares, li va escriure la carta en català. Us imagineu un madrileño? Doncs aquí ja també diu, aquí hi ha alguna cosa que no quadra. Bueno, seguint. Ara explico el que he dit abans del rei de Catalunya. El 1555, Carles abdica amb el seu fill Felip als Països Baixos. Això és més llarg perquè amb el seu germà Fernando, una mica complicat. El 27 d'octubre el Felip jura els furs de Flandes davant dels procuradors. Molt bé. Aquí comença la cosa. El 13 de juny, Joana d'Àustria envia una carta indicant la necessitat que Carles i Felip es personin a Catalunya per fer el traspàs de poders. Per què? Perquè a Castella el rei deia jo et dic con mi hijo i punta i ratlla. I allí a Castella aquest rei ara serà el Felipe. A Catalunya no. A Catalunya havia de venir aquí el pare i el fill, fer el traspàs de poders aquí i firmar els furs. O sigui que era molt diferent. Aleshores, a mitjan de setembre, Carles s'embarca per anar a Yuste, retirat al monasteri extremeño. Després ho posem una cosa. Però fixeu-vos, el 13 de setembre de 1556, Joana envia una carta al seu germà, Felip, insistint que ha de venir a Catalunya per jurar els furs. Però ja només diu Felipe. Allà demana que vingui el pare i el fill. I aquí només que vingui el fill. Això ens fa entendre que el pare ja era aquí. Si no, hagués tornat a dir tu, veniu cap aquí. Aleshores, segons un parell de llibres que us ensenyo abans, si no es notificava l'abdicació de forma oficial als territoris catalans, l'emperador continuava com a sobirà legal i reconegut a Catalunya. Una cosa més per ser predilecció per Catalunya. A Catalunya i Aragó seguint, això és del Rovira i Virgili, a Catalunya i Aragó seguia tenint-se per comte rei a Carles I en nom del qual eren expedits els documents oficials. O sigui, que el Carles I està a Yuste i aquí a Catalunya els documents es firmen en el seu nom i continua sent l'únic que és el rei de Catalunya, perquè de Castilla no és, de Flandes ni de res. Per no seguir, hi ha algú que tingui alguna pega i ho aclarem i així no perdem el fil o aneu passant bé? Doncs vinga, paciència. Aleshores, la història oficial diu que Carlos V salió de Middelburg per allà de Bèlgica, va baixar pel pas de Calais cap a baix, va passar a la Costa de la Mort allí a Galícia i va desembarcar a Laredo i de Laredo va baixar fins a Yuste. Però l'amic Cés Garrido, company de tota aquesta cosa que estem explicant, em va facilitar una carta d'una carpeta de Maria Tudor que diu que si la salut me lo permite, que perquè es veu que ja està, Carles I diu que vol anar a la dieta a Ratisbona, la dieta és com les Corts, no? Ratisbona, d'allí, via Milán, passarà a Gènova i s'embarcarà hacia Barcelona. Al mateix temps que els castellans diuen que se fa Yuste. Ja tenim una possible prova que en realitat va venir aquí. A més que tots els viatges de l'emperador que ens els posen per Laredo i per Santander i tal, jo crec que són falsos perquè això és el camino de los tercios de Flandes, per on anava el duque d'Alba i tinc documentat diversos viatges de l'emperador, inclús quan Juana la Luca se'n va anar a casar-se con Felipe el Hermoso con dos galeres genovesas, ja em direu que fan unes galeres genoveses allà a Santander, i és que van anar per aquí, perquè això és un incís que faig ràpid, perquè han trobat un document, Juanjo Albiñana, que la gent del port de València es queixen que ells paguen uns impostos per faenar a València, però que el rei els hi deu, els hi ha de tornar els impostos que van deixar, que
que han pagat i no els han utilitzat quan van tenir que portar la princesa a Gènova per anar a casar-se amb Felipe II, amb Felipe el Hermoso. Us fixeu com... Ara entrem a la track final. Aquest cartell faltaria un interrogant, però resulta que me desquadrava la imatge i vaig dir, res de gramàtica i deixem-ho bonic i ja està, no? Aleshores, una cosa que fa temps que treballo és la possibilitat de que Carles I no morís a Yuste sinó a la Murtra de Badalona. Aleshores, quan una cosa no es pot demostrar experimentalment, no en sentiu? És que m'he deixat el micro. Quan una cosa no es pot demostrar experimentalment, s'utilitzen els judicis de versatilitat, de possible, de probable. També es pot arribar a conclusions a base de dir això és impossible, és inversemblant, no pot ser, ens estan enredant, el que sigui. Aleshores, aquí tinc un seguit d'arguments que hi posarem, si esteu d'acord, un sí o un no, utilitzant l'argumentació per abducció. Aleshores, el primer ja el podríem catalogar d'això, que és aquell que va venir aquí i que va ser rei de Catalunya fins que va morir, és molt més versemblant que si tu ets l'emperador fins ara, no et queda res i et queda Catalunya com a rei, et vindràs aquí esperant que vingui el teu fill i et t'hi quedes, que anar-te'n a Yuste a un lloc que no ha estat mai. Doncs primer argument de versemblança. Jo apuntaria un 1 a la idea que era rei de Catalunya i era més versemblant possible i probable que es quedés a Barcelona, a Catalunya, a Sant Jeroni, a Badalona, que no pas a Yuste. Un. Següent. No us els diré tot, però aquí hi ha, abans de crear-se el 1516 el monestir de la Murtra, dels reis catalans, 9 d'ells van estar a Badalona. La Murtra no existia, però ja teniu 9. Aleshores, quan ja es va fer el monestir de la Murtra, tenim a Joan II al juliol de 1464, Ferran II al febrer de 1481 i a l'abril de 1493, que va tenir un atemptat que li van fer un tall al coll a Joan de Canyamàs, no era això, Carles? Sí. I se'n va anar 3 mesos allà a recuperar-se a Sant Jeroni, que és on va rebre Colom quan va tornar del primer viatge. El Carles I va estar a l'abril de 1519, setembre de 1520, juny de 1529, març de 1533, juny de 1535, abril de 1538, juny de 1543 i altres més que si anéssim potser trobaríem. Felip II només va estar una vegada al maig de 1581, que després veurem per què crec jo que va estar. Aleshores, és molt més versemblant que si Badalona i la Murtra era un lloc molt habitual que estiguessin un temps els reis allà de tota Catalunya, per jo el de la Corona d'Aragó, perdonareu, però no m'agrada dir-ho, dic Catalunya. Aleshores, és més versemblant que es retirés aquí i no que a Yuste, l'únic rei que ha visitat Yuste és el Juan Carlos, el pare del Felipe VI, Juan Carlos que teníem abans, el dels elefants, no? L'únic que ha estat a Yuste. Per tant, aquí m'apunto un 1 a Badalona i la Murtra que no pas a Yuste. Aleshores, abans de la següent. Sí, perdoneu. Aleshores, quan em vaig ficar en tot això va ser perquè vaig llegir en un llibre que deia que Carlos V se retiró a Yuste porque allí estaban sus amigos. Sus amigos si no havien anat mai. Però estava escoltant un concert de càmera al refector del monestir de la Murtra de Badalona i mireu que curiós, és un fresc pintat el 1557, quan Carlos V estava en Yuste. ¿Quién eran los amigos de Carlos V? Pues mira, una criada negra, Isabel David, la seva dona, Carles I
aquí. Francesc Borja, cosins dels emperadors, Francesc Borja, quart duc de Gandia, que va ser Sant Francesc Borja, un dels creadors de la Companyia de Jesús. Eleonor de Castro, és també portuguesa, esposa de Francesc Borja i primera dama d'Isabel David. El gat d'Andrea Doria, no t'ho perdis, quina amistat havien de tenir l'emperador, oye, que vengo con mi gato, no? I al costat es veu el gos de Carles I, que era un d'aquests, un calvo cazador de lobos, que en anglès es diu Greyhound, no sé què... Bueno, Andrea Doria. Totes les campanyes que us he ensenyat abans, l'emperador anava a la galera d'Andrea Doria. Per Alsina, que era el prior del monestir, un músic excel·lent, un gran cantant que tenia una coral increïble, i Carles I era molt aficionat a la música, inclús jo tinc un amic que és organista i un gran músic i diu que ha trobat partitures escrites per Carles I. I aquella senyora que diu una dama llegint que no saben qui és, jo crec que és Joana d'Àustria, la filla de l'emperador, perquè va demanar que li escriguessin una crònica de tot el que li havia passat al seu pare a Yuste, que jo crec que era aquí. O sigui, a Yuste no hi ha quadros del 1800 que no tenen cap valor històric, perquè el 1800, ara si voleu jo us pinto aquí 4 quadres del Carlos V en bicicleta, no? Però això està allà, podeu anar a Sant Jeroni i està allà, ho podeu veure, i és de 1557. Per tant, me n'apunto un altre. Donat que se fue porque estaban sus amigos, és molt més semblant que sus amigos estiguessin, com es veu aquí, que aquests eren sus amigos, a la Murtra, que no posa Yuste, que no havia anat mai i no podia tenir amigos, no? Doncs ja me n'apunto un altre. Segueixo, hi ha algú que vulgui fer... Més del final, si feu un comentari ara que sigui curtet, continuem amb el fil i tal, no? Com? Això ja és en llatí i tal, això, si voleu fer un dia una visita guiada, anem allà, i un senyor que sortirà després aquí citat, el Jaume Aymar, que és un arcipreste que porta això, us ho explica. Aleshores, el Monasterio Jerónimo de Yustes, Cáceres, Extremadura. Està situat a 42 quilòmetres de Plasencia i a 230 quilòmetres de Madrid. L'any 1809 les tropes franceses van cremar el monestir, l'any 1900, i va quedar com això. Aquesta foto està, quan tu vas a Just a la visita, aquesta foto està allà al vestíbul, mentre pagues ja la veus, i diverses més, com estava l'any 41, fet destrossat. El Ministeri de Cultura, diners, i anem a inventar-nos un monestir aquí a Yuste que quedi la mar de preciós. L'any 1958 van acabar les obres i ho van inaugurar amb motiu del quart centenari de la mort de Carles I, que va morir el 1558. Aleshores, això és el monestir de Yuste, està extraordinàriament cuidat, els jardins, el claustre, és una meravella, s'ha de reconèixer. I això és el Castillo de Jarandilla. Quan va arribar Carles I teòricament a Yuste, no tenia les seves estàncies preparades. No havien acabat les obres de condicionar el monestir. I se tuvo que hospedar en el Castillo de Jarandilla. Fins quan van acabar les obres i van allà. Aquestes obres eren 2 plantes con 4 habitaciones, orientadas a mediodía. 2 plantes de 4 habitaciones orientadas a mediodía. Molt bé, doncs aquí anem al monestir de la Murtra. Allò que veieu aquí no és que el llapis no marca bé. Aquella part d'allà que hi ha en aquells arcs és l'obra nova de Sant Jeroni que es va fer quan Carlos V estava en Yuste. Y consta de 2 plantas de 4 habitaciones orientadas a mediodía. No sé, és que ho vas veient i és que et petes de riure. Quina casualitat. El monestir de Sant Jeroni de la Murtra no té cap subvenció ni d'un duro, ni de la Diputació, ni de l'Ajuntament, ni de la Generalitat, ni del Ministeri de Cultura, ni ningú de ningú.
fan sopars a vegades i treuen 4 duros perquè la torre del manatge aquesta, el sostre està caient perdit. Un dia prendran mal i tot és d'ell. Llavors, quan es mati algú, llavors, bueno, va, anem a arreglar-ho. El claustre el cuiden una sèrie de jubilats d'avançada edat que van als matins allà amb un autobús o un microbús, es pugen i arreglen això i després els baixen. Però tot sense cobrar. La torre pallaresa Castillo de Cercereña. Allà hem vist el Castillo de Jarandía i aquí tenim el Castell de Cercereña. Aquesta torre està a 700 metres de Sant Jeroni de la Murta. És aquí on jo crec que va estar Carles I mentre li acabaven l'obra nova. Això ho crec jo. Aquest castell té un túnel de 700 metres de llarg més o menys que va des d'aquest castell, que també és castell perquè Carles I el 1533 va estar amb la seva dona, l'emperadriu, i va donar el títol de castell, que va fins a Sant Jeroni. Jaume Aymar, el de Sant Jeroni, m'ha dit que no, això no és veritat. I quan vaig estar aquí, una colla d'amics, vam estar visitant aquest castell, que ara és propietat del senyor Joan Bellver, que és el president del Col·legi d'Enginyers de Barcelona. Ens va ensenyar tot el castell i vaig dir, escolta, Joan, i aquest túnel? No, això és la bodega. Dic, aquest túnel no tira cap amunt? No. I llavors ell va haver de marxar i ens va dir, el masover, que és un peruano, ja us ensenyarà els jardins i això. Quan se'n va anar, dic, agafo el peruano i dic, escolta, oye, este túnel es la bodega o sigue? Digo, este túnel sigue. Un día cogí una linterna, me fui para arriba, y me cogió un ataque de claustrofobia y salí corriendo como un loco. Sí, aquella em va confirmar que aquest túnel, jo he llegit a un parell de llocs que hi ha un túnel. El que passa que ara no sé per què no volen que es sàpiga. Aleshores, un moment, aquest no puc fer un argument de versemblança perquè hi ha les dues plantes de 4 habitacions als dos llocs i hi ha la Torre Pallaresa i el Castell de... Només ho dic com a curiositat, no és un argument per dir més versemblant un lloc que altre, podria ser qualsevol. Aleshores, Carles I diuen que passeava a la sombra de cidros naranjos y limoneros para ir a rezar a la ermita de Belén. Això a Yuste, naranjos, cidros y limoneros a Yuste para ir a rezar a la ermita de Belén. El llibre de Història de los Jerónimos de Fray José Sigüenza, un d'aquells capellans a sou de Felipe II, diu: Fundación del monasterio Jerónimo de Yuste en la vera de Plasencia, en aquella parte de los montes carpetanos, a 7 leguas de la ciudad de Plasencia, en lo áspero de la sierra, fragoso y cubierto de maleza, se recogieron algunos ermitaños con deseo de servir al Señor. Collonut. Aquí els limoneros, això, uns els han plantat ara i no sé si s'aguanten. Però llavors és molt curiós que vas Fundació del Monasterio de San Jerónimo del Valle de Belén, que iba a la ermita de Belén, San Jerónimo del Valle de Belén, que se llama ahora de la Murta de Barcelona. Us enteneu ja, Valle de Belén, i clar, això és la vegetació típica mediterrània i dels voltants de Sant Jeroni. Hi ha moltes finques de llimoners, cidres i... Enteu? Aquesta sí que me l'apunto com molt més versemblant, que l'ermita de Belén fos el monestir del Valle de Belén i que a més la vegetació ens inclina a l'argumentació a favor. M'apunto un 1 a Sant Jeroni i un 0 a la Murta. És que després us donaré una taula amb els 0 i 1 i trobarem el jurado dirà la seva opinió. Dieta preferida del emperador: ostras vivas, pastel de anguilas, sardinas, truchas frescas que le traían de los riachuelos del Pirineo y bogavantes del Mediterráneo. Collonut. 460 quilòmetres de l'Atlàntic, si mires per Huelva o tu mires per Portugal.
Aleshores, una altra cosa és el següent. Resulta que a 12 quilòmetres de Juste està el riu Tietar, el riu Jerte a 15 quilòmetres. Trenen unes truites d'una qualitat increïble, que això ho podeu buscar a internet i ho trobeu. Però li havien de portar, dic jo, de les riaixores del Pirineu del Segre, que estava a 750 quilòmetres. Aleshores, si estava a Sant Jeroni, li volien portar, potser el Llobregat i el Besòs no tindrien la pol·lució que ara, però potser, no sé per què, no serien bones truites, però podien anar al Ter a 100 quilòmetres a buscar truites, amb l'avantatge que a més nosaltres teníem postes, o sigui que podíem fer entre 160 i 200 quilòmetres al dia des de les riaixores del Pirineu a Badalona i arribaven les truites fresques. Mentre que a 750, quan arribessin, no hi hauria, suposo, ningú que se'l... Per tant, si, degut a el que diu de la dieta de l'emperador, per mi se'n va... Digues. No sé, se les treien del Cantàbrico, no sé d'on, a l'Atlàntico, no sé. No, però espera, és que el llibre de la història de Badalona del Josep Maria Cuyàs Tolosa explica que a l'època dels romans havia un emperador que deia que les millors hostes del Mediterrani estaven entre el riu Besòs i Montgat. Però això és per afegir-ho, però potser té alguna cosa a veure amb aquestes hostes. Llavors jo, amb el vostre permís, m'apunto un 1 a Sant Jeroni per versemblança de l'alimentació i un 0 a Juste. Seguim. Aquesta serà un argument d'abducció per la contrària, per impossible i versemblant i mentida. Us he ensenyat aquesta foto de com quedó el monasterio després del asalto de les tropes franceses, 1809. Quan vas a Juste, tenen el rostro d'ensenyar-te los auténticos muebles de l'emperador. Llavors jo li vaig dir al Mariano que ho ensenya, dic, oiga, perdone, pero yo he visto unas fotos abajo que quedó reducido a unos cuantos arcos del claustro gótico. Pero que estos muebles son incombustibles, porque ¿cómo es que estos muebles no están quemados? No, porque Felipe II se los llevó y luego los trajo otra vez. O sigui, rayos X, en visión com la kriptonita y tot això, no? O sigui, ell ja sabia 300 anys antes que vendrien els franceses i quemarien el monasteri. O sigui, això no aguanta ningú. Per tant, fent com això, jo considero que això és un fals i ens estan enganyant, m'apunto un 1, però a base d'agafar-lo per la contrària, a Badalona, a veure, tampoc a Badalona hi ha els muebles de l'emperador, però que si una cosa, una argumentació, hi ha un dels arguments que és fals, tota l'argumentació queda anul·lada. Per tant, per mi, a favor que això no pot ser veritat, ja vol dir que m'estan enredant, doncs me quedo com Badalona. Paro, segueixo? Sí. Això és la casa de Carvajal y Girón, donde los señores de Carvajal y Girón, que tenían un castillo en Plasencia, iban a pasar el verano a estos frescos parajes huyendo del paludismo de aquel tiempo. Ara és una casa rural, a mi m'agrada quan parlo de cosa veïnat, la meva dona i jo ens en vam estar uns dies a Cabeza Villosa huyendo del paludismo d'aquell tiempo i preguntant si allà tenien molts mosquits o què, i tenen molt pocs. Ara, no sé abans. Aleshores, el mosquit Anopheles femella, és el portador del Plasmodium, que és una bactèria que causa el paludisme. Aquest mosquit no pot viure a més de 600 metres d'altura del nivell del mar. Aleshores, vaig trobar un llibre de Venezuela que va haver una epidèmia de paludisme, de malària, i la gent se n'anava a les muntanyes a més de 600 metres d'altura per estalviar-se, infectar-se del paludisme. Doncs fixeu-vos, Plasencia, això ho he agafat d'internet, ara és un
un embassament artificial, però Plasencia abans estava ple de tolls, bueno, més que tolls, com es diu? Aiguamolls. Aleshores, fixeu-vos, a 14 quilòmetres, a 880 metres, la Cabezallosa, els Carvajal i Girón se'n anaven perquè no tindrien paludisme. Just està a 32 quilòmetres i a 780 metres d'alçada. Els mosquits aquests viuen amb aigües estancades, però a Yuste hi ha la Garganta de la Olla al costat, que és tot uns rius de llera ràpida, aigua molt ràpida que no s'estanca. O sigui que ni per això ni per l'alçada i del fred que fa pot existir aquest mosquit. Però el llibre del Jaume Aymar, això és un tros d'un llibre d'uns tapissos que hi ha a Flandes, que es van fer a Flandes i estan, és una cosa que va passar a Badalona, i estan els tapissos al Palacio Real de Madrid i l'Alcázar de Sevilla. Aquí com som els protagonistes, tot surt Montserrat i tot aquí, però aquí no en tenim cap, perquè com no existim... Jaume Aymar, què diu? Referint-se a Sant Jeroni de la Murtra, la zona era pantanosa, les aigües estancades del fons de la vall causaven febres palúdiques als monjos. I resulta que a Sant Jeroni sí que tenien paludisme. Si Carles V va morir de paludisme i jo m'apunto un 1 a Sant Jeroni i un 0 a Yuste amb aquest argument presentat. Segueixo. No sé com estic també. Home, bastant bé. Encara em queda un quart d'hora. El senyor Carles I era un gran aficionat als mecanismes de rellotgeria, els autòmates i tot això. I tenia al seu costat l'ingeniero Joanelo Turriano de Cremona. Aquest senyor, veieu, això és un quadre que tenen els rellotges per aquí penjats, tot això. Aquí teniu Artificio, Maravilla y Técnica tal d'una tal María del Rosario Aguilar, diu autómatas atribuidos a Juanelo Turriano. Dama tocando el laúd i uns altres. Juanelo Turriano de Cremona coneixia la qualitat de les aigües pel color de les pedres per on brotava. Allò, clar, la mineralogia, si l'aigua surt amb una determinada sals, doncs el gust de l'aigua i tot, aquest tio ho sabia. I diu que Turriano ho explica que aquesta tècnica la va adquirir a les coves de sal de mines de Cardona. El senyor de Cremona sap molt de les sals de les mines de Cardona i resulta que de Cremona se'n va anar a Yuste. I això que li van enviar un WhatsApp explicant-li o què? Potser estem parlant de Joanelo Turriano de Cardona, perquè he trobat un Joan Turriano, que després ho diré, i he trobat la família de la Torre, que estava vinculat, que també els hi deien Turrianos. Aquesta família. La crònica de Francesc Talet era un monjo de la Murtra, i diu: en esta casa se conservaba una máquina de 4 doctores y 4 evangelistas de Murtra, fetas en Murta, que era cosa de ver, según dicen los que las vieron, y tenía fama casi por todo el mundo, y por esta ocasión venían no solo de la propia tierra, sino de extranjeros por curiosidad. Resulta el Joanelo Turriano de Cremona està just amb l'emperador, però els autòmates estan a la Murtra, i fets de fusta de Murtra, que és una fusta. Aleshores, l'any 1497, això és una pista que em donava el Pep Maioles, les beates dominiques que volen canviar-se a una altra congregació, com es digui, i demanen permís a la Diputació o no a l'Ajuntament i al general de l'Orde de Sant Agustí, que es deia Joan Turriano. O sigui, ja trobem a Catalunya un Joan Turriano. Doncs si el Joanelo Turriano és especialista amb les sals de Cardona i els autòmates del Joanelo Turriano estan a Badalona i no estan a Yuste, m'apunto un 1 a Badalona i un 0 a Yuste. Segueixo.
el emperador tenía una ventana en su alcoba que podía oír misa por la ventana, veía el altar mayor y podía oír misa sin salir de la habitación. ¿Val? Això és Sant Jeroni de la Murtra. A les habitacions que jo dic que eren de l'emperador hi ha una finestra que tu mires i això era l'altar abans de que ho cremessin, no? Aleshores, quan això li vaig explicar al Jaume Aymar ja fa molt temps, aquest senyor Arcipreste, que és el president de la companyia de la Fundació Catalunya Amèrica, que és proposat per bisbe i no ha volgut, perquè aquí està la Mar de Bé vivint, aquí té tota una alada aquest edifici que és la seva casa, doncs al cap de poc veig que ha posat un reclinatori, no havia res a la finestra, hi ha un reclinatori ara, i el vaig enganxar, dic, Jaume, te pillé, per què has posat un reclinatori aquí donant-me la raó d'aquesta història? Perquè tu vas a Yuste, i a Yuste hi ha l'habitació de l'emperador, i han fet un passadís que l'emperador havia d'anar, a més bastant estret, incomodíssim per una persona amb gota i que diu que anava amb totes aquelles ajudes de les cames per a oir missa. I això, com s'han inventat un monestir, això no els hi quadrava, però Sant Jeroni és directe a la finestra. Si un dia fem una visita, us ho ensenyaré, veureu que fas així i escolta. Per tant, aquest és una miqueta fluixet, però me l'apunto. És una mica fluixet, però me l'apunto també, perquè la meva finestra està descrita com diuen els textos, i en canvi la de Yuste no. Aleshores, Carlos V no era... Quan dic Carlos V, en castellà dic Carlos V i en català dic Carles I, com diuen ells. Aleshores, Carlos V no era muy aficionado a hacer favores ni cartas de recomendación. Pero cuando estaba Yuste, una señora de Barcelona, con harto esfuerzo, llegó a conseguir una recomendación para una sobrina suya. Aleshores, con harto esfuerzo no vol dir que arribes al primer, oiga, señor Carlos V, hágame la cartita esta para mi sobrina. No, si no és a ver si me recibe, no, que vingui vostè el dimecres, torni la setmana que ve i al final de les anades i vingudes el emperador le firmó la carta per a su sobrina. No? Això vol dir que aquesta senyora, com el Carlos V estava a Yuste, agafava l'AVE Barcelona-Yuste, oi, i dongui mal, i sí, no. Doncs ja vine el dimecres, se n'anàvem a l'AVE Barcelona, tornava i tal. Però si estava a Sant Jeroni de la Murtra, la senyora de Barcelona ho tenia molt fàcil perquè l'emperador, con harto esfuerzo, consiguiera que li fes tal. No? Me n'apunto una altra. Ja sé que és per versemblança, no puc demostrar res perquè la història no es pot demostrar. Però jo me n'apunto una altra que si la senyora era de Barcelona, que també haguéssim pogut posar que era de Cuecos de Yuste i aquesta no l'haguéssim enganxat, però diu la senyora de Barcelona. Per tant, me l'apunto a favor de Sant Jeroni. Un altre argument. El 30 de juny de 1558, quan Carlos V estava en Yuste, els turcs van atacar Ciutadella. I el 9 de juliol de 1558 va arribar una carta, Carles I va escriure una carta al seu fill dient al tanto s'ha de fer alguna cosa per la proximitat dels turcs per preservar Sardenya. Aquesta carta va arribar al cap de 9 dies, o sigui, imagineu-vos, i a la sal surt una barca, el que fos, i pot portar la carta a 2 llocs, a Barcelona, si estigués a Sant Jeroni, o a Yuste, que està aquí. A Yuste ara no són 650, són menys, però hi ha viaductes, túnels i tot això, i ara es pot arribar bé. Jo he calculat que en 9 dies es podia arribar perfectament a Badalona la notícia de que havien assaltat Ciutadella, mentre que per Yuste feien falta 24 dies. No? Per tant, jo no dic que estava a Barcelona o a Sant Jeroni, però el que segur és que no estava a Yuste, perquè en 9 dies no es podia enterar. Per tant, m'apunto un altre 1 a Sant Jeroni i un 0 a Yuste. Potser algun argument no és molt
però bueno, és distret, no? El 21 de setembre de 1550, a les 2 de la matinada, va morir Carles I a Yuste. Qui estava al seu costat? Fra Marc Orriols de Cardona, monjo de la Murtra, que va morir el 1668. Fra Joan Reglà d'Osca, confessor de l'emperador. Fra Bartolomé Carranza de Navarra. Estan a Yuste, però tots són d'aquí, no? La persona va demanar unes candeles beneïdes del monestir de Montserrat i una imatge de la Moreneta. Pues si tenia la Virgen de Guadalupe, que també és moreneta, perquè devia... A més, jo no sé les benediccions de candeles quan caduquen, perquè, clar, si les demana que s'està morint i triguen 24 dies en portar-li, quan arribessin les candeles beneïdes, l'emperador estava ja més que enterrat. Per tant, aquestes candeles tenen tanta importància que a Felip II les va guardar. I quan s'estava morint va demanar una caixeta que tenia amb la candela i la imatge del Moreneta i va morir amb això també. I això que no teníem nosaltres cap importància. La persona que va visitar més l'emperador al seu retir va ser Francesc Borja, quart duc de Gandia, que havia estat, a més, virrei de Catalunya. O sigui, que és el que surt allà al quadre aquell que us he ensenyat primer. Doncs aquest senyor també agafava l'AVE cada 2 per 3 per ir a visitar a Yuste, quan era virrei, havia sigut virrei de Catalunya, i el més lluny que estava és a Gandia, que hi ha un palau, el palau dels Borja a Gandia, preciós, que val la pena veure. Per tant, només que amb aquest detall, no sé si és un argument molt fort o fluix, tot això apunta més que estava aquí que no pas a Yuste, perquè els personatges no hi ha ningú extremeny aquí. Bueno, en 1561 Felip II traslada les Corts a Madrid i s'inicia el centralisme. Ara sí que ja tenim Espanya muntada, ara tots els aves han de passar per Madrid, tot es decideix a Madrid, i aquest va ser el que va inventar el que estem patint ara. I a més, com tenia no va pair el que el seu pare es quedés, això és una teoria meva, no va pair que el seu pare respectés el dret català i s'estigués a Barcelona esperant que ell vingués a firmar els furs, cosa que no va voler fer. Aleshores, jo crec que aquest senyor és el que va posar en marxa esborrar Catalunya del panorama històric de la península ibèrica. Doncs ara aquests catalans pringaran, no? Es van dur els Cardona, que van voler anar amb ell, els hi va posar Córdoba, d'aquí ven el gran capità, el de Córdoba, que era Cardona. Després els d'Esplà els hi va posar de Llanos, quan veieu un de Llanos és un d'Esplà, i més que podríem dir. Llavors, fixa que és curiós que es va posar la primera pedra al monestir de l'Escorial el dia de Sant Jordi. Pot ser una casualitat, però bueno, és curiós. Bueno, ja s'he dit que ell també la Moreneta li... El 1684 van finalitzar les obres. Aleshores, l'any 1585, Felip II visita la Murtra, l'única vegada. En el seguici de diverses Àusties viatjava el seu fill Felip, de 7 anys. A Felip, de 7 anys, el deixen a la Torre Pallaresa. I dius, això està documentat, no ho he inventat jo. El que passa és que si poso la bibliografia i tot, llavors acabarem aquí demà. Aleshores, per què jo crec que van deixar el nen de 7 anys a la Torre Pallaresa? Fixeu-se, després de 3 dies a Sant Jeroni de la Murta, marxa en direcció a Saragossa i fins a Madrid. Durant el temps que van estar, està documentat que el nen li portaven des de la Murta el dinar, el menjar a la Torre Pallaresa, però el nen no va arribar. Jo crec que Felip II va anar a buscar el cadàver del seu pare i per fer la, com es diu, l'exhumació, això, no sortia la paraula. Van exhumar el cadàver, van muntar una cerimònia allí d'aquí t'espero i clar, el nano de 7 anys, doncs això és una idea meva, perquè la documentació només no diu a què fue a la Murta, però no havia anat mai a què ve.
S'està 3 dies i deixa el nano a la Torre Pallaresa. Això em fa sospitar que van a buscar el seu pare per endur-se'l a l'Escorial. Aquesta per mi és molt potent. Després de la mort de Carles I, Felip II va confirmar tots els privilegis a Sant Jeroni de la Murtra. Diversos frares de la Murtra van fer la segona professió a Sant Lorenzo de l'Escorial, que és també de l'Orde de Sant Jeroni. Fra Marc Orriols de Cardona, jardinero de Yuste, que teòricament va fer els jardines de Yuste, jo crec que va fer els de Sant Jeroni, va ser després el jardinero de l'Escorial. Fra Miguel Morató, conegut com el Santo Català, i Fra Llorenç de Viu, proposat com a general de l'Orde del Monasteri de l'Escorial, i com és que Carles I mor a Yuste i els frares, després de la mort de Carles I, que van a l'Escorial amb Felip II, són els frares de la Murtra. No va anar cap frare de Yuste a l'Escorial. Doncs aquesta m'apunto un altre un per versemblança, que és més versemblant, que hagués estat amb aquests monjos que està repetidament dient que li agrada la música com cantava la coral de Sant Jeroni, que no pas a Yuste, que segons jo no havia estat mai. El monasteri de l'Escorial, això va ser una de les ruïnes de Castella, perquè aquest senyor, per fer això, va deixar la gent, va quebrar el seu imperi, la gent passava gana, i hi ha un record molt trist d'aquesta. A veure, ara aquí, me queden 2 minuts. Mira, de les figures que he posat abans està el héroe de Lepanto, Juan de Àustria. Aquí diu que es diu que Joan d'Àustria era fill d'una cortesana de Suena que es deia Bàrbara Blomberg. Però aquí diu muchos creen que la madre de Don Juan era hermana del emperador. Jo vaig fer unes averiguacions quan va néixer Don Juan el 1647, on estava l'emperador i quina germana tenia a prop, i vaig trobar que era Maria d'Àustria. Explicar com ho he trobat ara seria molt llarg. Però fixeu-vos, quan es va morir el Joan d'Àustria embenzinat, que el van envenenar per ordre del seu germà, perquè segur que això ho he documentat, quan moria deia, veus, con voz clara, dulce, quejumbrosa, voy. Como el niño enfermo que llama a su madre, tía, senyora tia. O sigui, la que va estar amb ell, que era la mare, feia paper de tia perquè era la germana del seu pare. Però resulta que aquest senyor li deien Jeromín. Diuen que li deien Jeromín perquè Bàrbara Blomberg es va casar amb un home que es deia Jerónimo Kegel, però es va casar quan el nen ja tenia 3 anys i diuen que lo bautizaron con el nombre de Jerónimo. Llavors jo dic, si expliquen que quan el nen tenia 10 anys, Carlos V quiso tener al niño cerca y don Luis y doña Magdalena de Ulloa, esposa de don Luis, dijo el emperador que fueran a vivir a Cuacos y que la esposa de don Luis llevara al niño a ver al emperador y que ho va estar portant de quan en quan, des de Cuacos de Yuste a Yuste. Però llavors vaig dir, si jo crec que estava a Sant Jeroni, ha d'haver un altre lloc i una altra esposa de don Luis que tingués el nen, hagués educat el nen i lo llevara cerca de l'emperador. Resulta que el nen, segons diuen ells, educat a Alcalá de Henares, era un magnífic navegant, aficionat als barcos, va actuar a la batalla de les Alpujarras, però allà a les batalles de les Alpujarras trobem el Luis Quijada i el Lluís de Requesens. Llavors el Luis Quijada ens el maten a les Alpujarras i a partir d'ara ja no surt més, ara surt el Lluís de Requesens. I qui era l'esposa de don Luis? No del Luis Quijada, Jerònima Gralla d'Esplai Hostalric, Jerònima, ja tinc el Jeromín d'on ve. Això ho crec jo,
Però aleshores, la visita que us he dit abans de la Torre Pallaresa, aquest és l'escut que predomina a la Torre Pallaresa. Aquest escut està aquí, als mars a les portes, contínuament. Què és aquest escut? La gralla d'Esplà i Hostalric. Jerònima Gralla d'Esplà, l'esposa de Don Dolís. El Jeromín. Veieu? Presumo que sí, una cara de sorpresa. Ho capteu? Torno enrere. Mira. Estamos en Yuste i el poble de costat es diu Quacos. I l'emperador diu que vol tenir el nano a prop perquè no l'ha vist ningú i ell sap que és el seu fill, és l'únic que ho sap, i el Luis Quijada aquest. Y doña Magdalena de Ulloa dona la casualidad que tiene una casa cerca de Yuste. Y llevan el niño a la casa cerca de Yuste, a Quacos de Yuste, que abans es deia Quacos, i des de l'any 41 li ha posat Quacos de Yuste, no? Perquè quadra amb el monestir inventat. Aleshores, jo dic, oi, pues si crec que va morir a Sant Jeroni, ha d'haver una altra esposa de Don Luis que tingués una casa a prop del monasteri de la Murtra, i trobo la Torre Pallaresa. Miro tots els propietaris de Torre Pallaresa durant tots els anys i em trobo aquest escut per totes bandes. I dic, doncs això són els propietaris de la Torre Pallaresa. I llavors investigo que això és una gralla, que aquests rombos són els d'Esplà i que aquestes franges així és els Hostalric. I em trobo que la dueña de la Torre Pallaresa era Jerònima Gralla d'Esplà i Hostalric, que li va posar Jerònim al nen. I si anava aquesta senyora amb un nen petit que ningú sabia qui era, doncs era el Jeromín. Tot això ho he llegat jo, però no ho puc assegurar. Però el que estic convençut és que hi ha una superposició de personalitat. Hi ha Lluís Quijada, és un invent, i estem parlant sempre de Lluís de Requesens i Zúñiga, que va estar vinculat a l'emperador molt i vinculat a Juan de Austria moltíssim, l'esposa de Don Luis. No era la doña Magdalena de Ulloa, que després m'interessa que era analfabeta, com podia educar el nen? En canvi, la Jerònima Gralla era d'una família de gran noblesa catalana. Sí? Bueno, veig una cara de sorpresa, no? Ho entens? Això és un muntatge que m'he fet jo, I aquesta és la taula de l'argumentació. Documentació, Juste 1 i 0, Sant Gener. Rei del lloc, era rei de Catalunya, versable a Castilla. Estades anteriors, a Juste no havia estat mai, aquí en fotimer de vegada. Pintures. A Sant Jeroni tenim una pintura del 1557, de l'època que estava en Juste. A Juste hi ha pintures del 1851, cap valor històric. Això després. Amics. No havia estat mai a Juste, no podia tenir sus amigos. Sus amigos estan pintats a les pintures que dic. L'obra nova, he posat res perquè l'obra nova existeix als dos llocs. Tarongers i llimoners. Vegetació mediterrània, a favor. Dieta, ja hem dit, mediterrània. Paludisme, ja explico, rellotges i autòmates. Els rellotges i autòmates els van fer Juste, però el Francesc Talet, a la crònica de Sant Jeroni, diu que els autòmates estaven a Sant Jeroni. La senyora de Barcelona, que con harto esfuerzo, tal. Proximitat dels turcs. En 9 dies no es podia enterar si no estan a Badalona sí, estan a Juste no. Present a la mort. No sé, és bastant versemblant que si tots els tios eren d'aquí, d'Osca, Catalunya i Navarra, que llavors era el mateix reina, els monjos que van passar a l'Escorial van ser els monjos de Sant Jeroni, no els monjos van ser de Sant Jeroni, no els de... El Jeromín, bueno, aquest si voleu, l'agafeu, si no. I assistència mèdica, per acabar, he de dir una cosa una mica barroera, però m'agrada molt dir-la quan acabo aquesta xerrada. En Carles I patia de morenes i he descobert que el millor tractament d'aquell temps eren les infusions de murtra. Llavors acabo l'explicació dient: Carles, fins pel cul et posaré Sant Jeroni. En fi.